Gràcies, senyora alcaldessa. El riu Xúquer és el riu dels valencians per antonomàsia i, a més, té una qualitat. És l'únic riu valencià que arriba de forma sistemàtica a la mar, com diuen les enciclopèdies. Ja no en queda un altre. El pla de conca del riu Xúquer duia 4 anys de retard. És el més costós i el més conflictiu de tota Espanya. S'havia d'haver aprovat en 2009 i encara no ha eixit ni a exposició pública. Suposa la necessitat d'arribar a acords entre la nostra comunitat, Castella-La Manxa, així com amb les pretensions d'Alacant front a les aigües d'aquest riu. En la proposta d'acord plantegem una sèrie d'elements. La primera, establir un règim de cabdals ecològics. Per quin motiu? En primer lloc, per una qüestió mediambiental, però sobretot pensant en una cosa fonamental, l'albufera. L'albufera no pot sobreviure només amb aportacions d'aigües depurades per, segons diuen tots els estudis. Necessita aportacions també d'aigües, concretament del Xúquer. La segona, detenir la sobreexplotació actual dels aqüífers del Xúquer que es produeixen en els regadius de la Manxa orientals. En aquests moments, moltes vegades el riu s'està secant en parts, en trams amples de la seva trajectòria al llarg de l'any com a conseqüència d'això. Tercera idea fonamental, garantir l'assignació d'aigua per a la ciutat de València i per a la seva àrea metropolitana. Ara, concretament en València, de cada 4 litres d'aigua que bevem, aproximadament 3 provenen del Xúquer a través del canal Xúquer-Túria. Cal recordar que és imprescindible reordenar tant el Xúquer com el Túria per a garantir aquest subministrament en un futur. I una quarta idea que també ens sembla fonamental, mostrar l'oposició de l'Ajuntament a qualsevol altra presa d'aigua o trasbassament que no siga l'actual existent ja de l'assut de la Marquesa, que està al final del riu i per a regar. Ens preocupa seriosament, que com ha aparegut en els mitjans de comunicació, la pressió del lobby de l'aigua del Vinalopó, per agafar qualsevol aigua de millor qualitat que la que ve de l'assut de la Marquesa, agafar-la en Cortes o Antella, per a després utilitzar-la indirectament per a fer negocis d'embotellament d'aigua, etc., com ha aparegut. Mentre no es milloren també les aigües subterrànies de la Ribera, pensem que és important que l'aigua del Xúquer puga ser emprada, com diuen les normes, com a aigua de boca en aquesta comarca, de la mateixa forma que tenim nosaltres, de la mateixa manera que té Albacete o que té Sagunt. Moltes gràcies. Gràcies. Mire vostè, és possible que arribi tard, però ahir es va reunir la Comissió d'Agricultura en el Congrés i a instàncies, concretament ahir dia 26, a instàncies del meu company Baldoví, que va preguntar sobre aquest tema, el ministre concretament va afirmar que per arribar a acords polítics se van establir cabdals d'aigua en el Xúquer que són inexistents. Per tant, cuidadito, Crec que és important que fem un seguiment seriós d'aquest pla de conca que no ha aparegut. És cert que eren inexistents, és cert que eren inexistents. I mire vostè, jo tinc clar concretament que l'Ajuntament de València ha fet això, però també ha fet el contrari. Per exemple, la senyora alcaldessa es va manifestar en Alacant en defensa del trasbassament del Xúquer-Vinalopó. Sí, senyora alcaldessa, concretament el 10 de setembre de 2005, que va en total contradicció, li puc aportar, si vol, la notícia. És absolutament contradictori amb això. Per tant, a mi me sembla molt bé que facin aquestes coses, però també se fan les contràries. Entonces, jo crec que seria important que aquest Ajuntament es plantegi el pla de conca del Xúquer com una cosa sèria, no com un joc polític, com s'ha fet en alguns moments, com ha fet la senyora alcaldessa, manifestant-se. Altres dirigents del Partit Popular de València van ser més prudents que ella, però a mi me sembla que això seria terriblement greu. I ho dic en uns moments en els quals hi ha alcaldesses del Partit Popular que estan prenent posicions clares en aquesta direcció. És important preocupar-se del tema del pla de conca del Xúquer, entre altres coses perquè igual estarà en un calaix del Ministeri d'Agricultura o estarà, igual està en la secretaria, en una secretaria per allí en un carrer important de Madrid, perquè Castella-La Manxa està molt interessada en el tema. És important prestar atenció a això, perquè nosaltres estem al final
al final del riu i hem de preocupar-nos d'aquest tema. I el subministrament d'aigua és important, d'alguna forma, defensar-lo amb claritat. I, per suposat, lo de l'Albufera ja tinc ganes de veure-ho jo, que a més de que siga una bonica idea, que en la realitat es plasme realment en una qüestió real, perquè l'Albufera, si no, morirà com a conseqüència de no tenir cabdals ecològics. Gràcies.